d'entrada tenim un llibre preciós, un llibre molt ben editat, un llibre d'aquests que tenen marges. Només un incís, vull donar les gràcies que hàgiu vingut, estic molt contenta de ser aquí amb vosaltres. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i si algú vol que li signi el llibre o fer alguna pregunta o el que vulgueu,